Sí, jo era petit, un nen poruc en temps desagradables. Una nit, després de sopar, com sempre, em van ficar al llit i suposo que em vaig adormir. Acostumava a dormir d'una tirada, com tots els nens. De sobte, però, em vaig tornar a despertar. Tot era completament fosc. Tenia la sensació, suposo que m'ho vaig formular d'una altra manera, la sensació que havia caigut dins el cor de la nit i se sentien uns petits sorolls, furtius, constants. Algú es movia, algú m'observava i ja ho pots suposar, es llançaria damunt meu. No m'atrevia a cridar ni a moure'm, una mena de terror total. Pobre fill. Va passar molta estona, almenys m'ho va semblar. Els sorollets no s'aturaven, els xiu-xiuejos, els refrecs tampoc. Es reien de mi, allargaven el turment abans de l'atac final. No podia més, i aleshores, per què esperar? Per què no precipitar-m'hi i acabar d'un cop? Em vaig llevar, vaig avançar en la foscor, vaig ensopegar amb una porta, la vaig obrir i em vaig abandonar al mal. Va ser així com vaig sorprendre els meus pares, que m'estaven preparant. M'estaven muntant un regal sorpresa, el del meu aniversari. Va ser el millor aniversari de la meva vida.